Perfecte. Ara saltaré, hi havia una part més institucional i crec que l'Isidre ens ha presentat, però aquí teniu el mapa, que és una cosa també que ens agrada sempre veure mapes. Aquí teniu el territori. Teniu aquí fotos. Aquí va ser el traspàs al juny, el 23 de juny, quan Catalunya va agafar la presidència. Com deia l'Isidre, doncs, fins a finals de 2018 i doncs, després serà a Ses Illes a partir de gener. Això va ser al juny i aquí tenim també l'Assemblea General que es va dur a Palma. I aleshores entrem a la convocatòria, crec que és el més interessant, la part tècnica. Doncs la convocatòria encara no té data de publicació, però esperem que al juny, a finals de juny, surti. Però bueno, com sabem, actualment les coses encara no estan de tot clares, però esperem que tot vagi bé i és una qüestió d'estar atents. Doncs és una convocatòria que té dues vessants, un suport a projectes d'abast més territorial, de proximitat en l'euroregió i projectes que es volen presentar a una convocatòria europea. Així va ser també l'any passat. Tenim aquí els objectius, ara no vull entrar en detall, però em sembla que el Francesc va resumir molt bé quins són els dos principals objectius, que és un recolzament a xarxes que es volen duradores, estructurants, i impulsar entitats i el sector cultural mitjançant la internacionalització. Jo crec que aquests dos eixos resumeixen el que són els objectius de la convocatòria. I és una convocatòria molt oberta a totes les disciplines. Tothom hi pot entrar, qualsevol disciplina i expressió artística pot entrar, doncs és molt oberta. Pel que fa al sector cultural és una mica particular perquè, sobretot pel que fa als programes europeus, el subprograma Cultura no contempla el finançament d'activitats exclusivament audiovisuals i aleshores estem pensant de quina forma podem estar més a prop del sector audiovisual. Probablement en el marc de la convocatòria enguany hi haurà una línia més específica de recolzament a l'audiovisual, en particular a l'escriptura de documentals, però ja veureu. Però diguem que l'audiovisual també hi pot entrar. Pel que fa al tipus d'activitats, doncs suport tant a la creació com a la producció, a la difusió, la conservació de béns i serveis, els intercanvis culturals i també la formació. Doncs, encara una vegada molt obert. Una convocatòria oberta tant a entitats privades com públiques, doncs a qualsevol tipus d'entitat cultural professional amb personalitat jurídica de dret privat, amb seu en un dels territoris, i després persones jurídiques de dret públic implantades en el territori, museus, biblioteques. Compte, no són elegibles institucions amb funcions executives dels governs membres, doncs, directament. I també això, amb entitats amb 2 anys d'antiguitat. Doncs, com deia, hi ha dues línies, projectes de dimensió euroregional i projectes de dimensió europea. La convocatòria doncs, finançarà el 60% el cost total del projecte. Per projectes de dimensió europea és possible demanar un ajut entre 15 i 28.000 euros. Què vol dir això? Vol dir un projecte entre 25 i 46.000 euros. I pel que fa a projectes de dimensió europea, es tracta de 60% del cofinançament propi amb ajuts del 28.000 euros a 100.000 euros. Un exemple. Encara una cosa important. Si la convocatòria no definirà una línia europea concreta. És molt oberta també pel que fa als programes europeus. El 2015 la convocatòria
definia clarament quina era la línia de programa europeu, era els projectes de cooperació a petita escala. Enguany no. Doncs està obert a projectes que poden ser Horitzó 2020, Europa Creativa, Interregs, però el 60% del que és el cofinançament propi. Un exemple d'Europa Creativa. Europa Creativa a petita escala, per exemple, és un ajut europeu de 200.000 euros, que ha de ser 60% del cost total. Què vol dir? Vol dir que el partenariat ha de fer l'aportació de 40.000 euros, de 40%. Bueno, les despeses directes que estan són elegibles, doncs despeses d'execució, despeses de comunicació, de viatges, de personal, doncs evidentment despeses vinculades al projecte i doncs el personal que treballi amb el projecte, i costos indirectes que es calcula automàticament com 7% dels costos directes. De fet, jo crec que és important saber que diguem els tràmits més administratius són senzills comparativament amb programes europeus. Doncs val la pena perquè no és feixuc. Aquí és una descripció del que és el dossier de presentació d'una candidatura. Hi ha un formulari de candidatura, un pressupost també que s'ha d'afegir i un seguit de documentació de compromisos del soci, els estatuts, etc. Però vull només recolzar això, que val la pena que no és complicat. Un mínim de tres entitats de les tres regions, això és molt dels tres territoris, és molt important, doncs és necessari sí o sí tenir membres, socis, partners dels tres territoris. I sabem que a vegades no és fàcil i estem aquí també per ajudar-vos a trobar el soci adient pel vostre projecte. Es demana també una participació financera de tots els socis. Pels projectes d'abast europeu demanem un compromís de candidatura, doncs que realment es vegi que us voleu presentar i us comprometeu a presentar la candidatura a un projecte europeu, i també preparar un pla B. Què vol dir això? Que, com sabem, les convocatòries europees són exigents, Europa Creativa jo crec que depèn, però a vegades hi ha un 15% de projectes seleccionats. Pla B vol dir, en el formulari de candidatura es demana pla A, el cas de tenir la subvenció europea, pla B és no tenir els 200.000 euros, i què fem? I es tracta d'adaptar el projecte al territori euroregional amb menys accions, però que es tingui això en compte. I també un acord perquè es pugui veure de certa forma de quina euroregió podria també fer part del partenariat, però això és sempre en diàleg i de comú acord. En general, l'euroregió el que fa és prendre, agafar més la part de comunicació, de visibilitat, de projecció internacional. Els criteris d'avaluació són bàsicament els criteris d'Europa Creativa, i aquí el nostre amic Àlex ja explicarà, però la rellevància, doncs, que vol dir la consistència amb els objectius de la convocatòria, la qualitat del contingut, i aquí és molt important desenvolupar un bon calendari d'activitats, que es vegi clarament què es vol fer. La comunicació, doncs l'impacte econòmic, social, l'impacte en públic, se'ls vegi clarament, no?, quines accions amb el públic, la mobilitat de professionals i també la visibilitat tant del projecte com de l'euroregió. El quart criteri és la qualitat del partenariat, i aquí vull posar l'accent en la importància de la solidesa del partenariat i també de l'equilibri del consorci, que es vegi que és un partenariat real, i que aquest equilibri es vegi tant en la part financera, que tothom hi contribueixi, però també pel que fa a les accions, a les activitats que es plantegin, que tots els tres territoris puguin beneficiar-se del projecte. I bueno, hem posat també els punts, d'una banda per la vessant euroregional i després per la vessant europea. L'europea bàsicament és Europa Creativa, de la qual ens parlarà l'Àlex. La durada de projectes de 12 a 24 mesos i el calendari previst, com deia, esperem que surti a finals de juny, ja veurem. I
amb un termini de presentació de candidatura probablement a finals de setembre, octubre, i ens agradaria doncs, publicar el resultat al desembre per projectes que comencin al gener del 2019. Aleshores, el 18 de maig hi haurà el Pont du Gard, un fòrum a Occitània, molt important, sobretot pels actors de la cultura popular, i aquí oferim la possibilitat a que la gent que tingui preprojectes al cap vingui a presentar la seva idea. I ja us explicaré. Bueno, aquí tenim una mica el panorama de les convocatòries passades, 9 edicions. En blau el nombre de candidatures, en verd el nombre de projectes seleccionats i com veieu pot variar molt. El 2013 vam tenir un èxit de candidatures i hem pogut seleccionar només 15% dels projectes, però l'any passat un 50%, així que depèn molt. La dotació financera d'enguany serà de 170.000 euros. Aquí tenim els projectes aprovats en el passat i els àmbits més presents. Per exemple, veiem que la música és reina, tant música actual com un projecte de música clàssica. Actualment hi ha un projecte també de música contemporània, de música popular, i també l'art contemporani, que està molt present, el patrimoni amb una ruta de molins, etc. Aleshores, trobareu a la pàgina de l'Euroregió penjat aquest PowerPoint, que és una plantilla de PowerPoint, com deia. La gent que vulgui presentar un preprojecte de cara, diguem, a trobar socis a Occitània està molt benvinguda. És un fòrum que es durà a terme el 18 de maig al Pont du Gard. Si teniu ja un preprojecte al cap, doncs ens podeu enviar la vostra descripció. I aleshores la podeu descarregar i ens l'envieu fins al 12 de maig. Ja sabem que el temps és molt curt, però és el que hi ha. Aquí teniu el nostre contacte, l'adreça, cultura@ital, la meva adreça personal, i l'adreça de l'Euroregió, en la qual podeu descarregar aquesta plantilla i també en la qual trobareu les bases de la convocatòria quan serà publicada. Moltes gràcies.